Les cançons de les veus de l'Ateneu us encantaran. Paris Angelicus, el cant dels ocells, el virulai i Nabucodonosor d'esclaus. Amb tots vosaltres, les veus de l'Ateneu. La primera cançó que us interpretarem és Panis Angelicus. Panis Angelicus, pa angelical, és un dels cinc himnes escrits per Sant Tomàs d'Aquino per la festa de Corpus Christi com a part de la litúrgia completa de la festa, incloent oracions per la missa i la litúrgia de les hores. En 1672, César Franck va compondre l'obra per tenor, orgue, arpa, violoncel i contrabaix. Ha estat cantat per Luciano Pavarotti, Plácido Domingo i d'altres importants cantants. Avui escoltarem la peça amb una posada versió realitzada per Jordi Català en la primavera de 2021. Per tots vosaltres. Per tots vosaltres, Panis Angelicus. Molt bé, moltes gràcies. Després de la interpretació de l'Ave Maria, jo volia presentar el grup clàssic de l'Ateneu amb aquesta tarda clàssica. I, de pas, l'Ester, si està per aquí, que pugi un xip al general. Nosaltres estarem al... Sí, al general, a la dreta. La confiança és això. Estem molt contents de que esteu aquí amb nosaltres, subrogant-nos amb aquesta sessió tercera de la Setmana Cultural. Desitgem que us hagi agradat a tots i totes, i jo penso que el nivell interpretatiu ha sigut molt bo, tant el Josep, el Marijar, l'Aurora, el Demora, etc. I ara nosaltres, companys i companyes, no podem quedar malament, o sigui que han d'estar al nivell. Aleshores, moltíssimes gràcies, i abans de començar l'actuació, la presentació de la cançó ja l'ha fet l'Anna, ens acomiadarem de tots vosaltres després d'aquestes cançons i us convidem el proper dimarts, que serà la quarta activitat d'aquesta Setmana Cultural. Moltes gràcies. Thank you.
Moltes gràcies. Gràcies. Tot seguit interpretarem el Cant dels ocells. El Cant dels ocells és una cançó tradicional catalana de Nadal. La cançó explica la joia de la natura el dia del naixement del nen Jesús a l'estable de Betlem. Va ser popularitzada fora de Catalunya per Pau Casals, que va començar a interpretar-la al violoncel en els seus concerts des de l'exili de 1939. Per això és considerada un símbol nacional de Catalunya. Per tots vostès, el Cant dels ocells. Moltes gràcies.
Fins a fer o per dir-ho. Un enviat endavant, sisplau. No tenia un enviat. Bé, el Virgulari és, en català, una composició poètica per ser cantada, usualment composta per diverses estrofes en tornada. És un himne dedicat a la Mare de Déu de Montserrat que, amb el pas del temps, ha esdevingut un símbol espiritual i patriòtic dels catalans. La lletra del Virgulari comença amb les paraules Rosa de Mil, morena de la serra, la qual cosa fa que també sigui conegut amb el nom de Rosa d'Abril, per tots vostès, per tots, el Virgulari.
Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots i totes per la vostra assistència i també agrair l'actuació del company Guijarro, del mestre Josep Romeu, de l'actuació de l'Aurèlia, Aurora Jara, perdó, del Josep de Mora i també, com no, l'assistència, i bé, no, Josep de Mora? Francesc de Mora. Ui, és que l'emoció, Francesc de Mora, perdó. També l'assistència d'amic Lo Ramon, que és el seu signant Lo Ramon, que ens segueix normalment amb les seves visualitzacions de vídeo, també a l'Estel Pagès, a la Ariana Pagès, a la Míriam Pagès, que ens ha estat a l'entrada, i com no, el seu fill, el Josep, Marc Vives, que ens ha ajudat a fer de cambrer, perquè penseu que el que nosaltres traiem de l'entrada i del que consumiu, doncs és només per ajudar. I al Tarracó tens una eterna primavera, fresca i florida, com un moment recent.